Benvinguts a l'apagada de misteri. En aquests carrers viureu realitats, o no, que han succeït, o no, a les nostres terres. El Panna, un personatge sanguinari. La mort d'un nadó en mans d'una bruixa. La burla d'un mort. La mort d'una bruixa i un cavaller misteriós. Seguiu endavant i res no us passarà. No feu cas a la mare del Panna. S'està guarint d'una queixalada del seu fill. Però què he fet jo? Però que m'arrenqués la galta? Què feu? Marxeu d'aquí! I no em mireu així! Marxeu! Han vist una llum al cementiri! Sembla que era el Panna! Sóc aquell que tothom tem. I també sóc aquell que ningú no sap si és veritat una simple invenció. Sóc el Panna. Quan vaig tenir-la a prop, li vaig agafar la galta i li vaig arrencar d'una mossegada. Amunt! Pugeu! Pugeu! Aneu tots en grup i no us separeu mai! Em moro. Ha sigut un Panna. No us atureu! Fugiu d'aquí! Fugiu d'aquí! No us atureu! Respectin el descans del mort. Vagin passant. Què t'hi jugues? A que li arrenco 3 pèls. No es fa broma amb això. Però tu em veus capaç? Em veus capaç o no, bro? Deixa'l estar, anem. Para. Deixa'l. És un efecte òptic. Les flames de les espelmes Deixa'l descansar en pau. que ens emboiren. Anem. No tinguis por! Anem. Deixa'l estar, anem. És que no em deixa reposar. Estic molt espantada. Alguna cosa passarà. No deixeu roba estesa aquesta nit! I la Carme, que sempre surt a mitjanit per a dormir bé la Roser. Que no es trobi amb aquella estranya! Qui ha deixat aquesta roba estesa aquí? Això ens portarà a mala estrogància. Passeu! Alguna bruixa en farà de les seves aquesta nit. I la Carme deu ser per aquí. Passeu! Ai! Que és preciosa aquesta criatura! Au, va, ja pots comptar. Com es diu? Es diu Roser. Ja cal que vigilis ben de prop. És una criatura massa maca perquè visqui. Au, va, deixa't estar de ximpleries. De que l'he criada jo perquè visqui. Va, anem. Aquest esglai. No de quedar res estès. No. Anem a plegar tota la roba. Mira allà al darrere que no ens deixem res. Li va bruixar la filleta, posant-li les mans al damunt. És que no podia agradar de cap manera. No. I mira que jo ja la vaig advertir. Corren dones estranyes per aquí. I saps què em deia? Que no li anés amb romanços de bruixes. La teva germaneta Roser va morir bruixada. Va morir lligada amb el llençol al coll. Sí. Què diu? Fou una mort sobtada. Corre i pregunta-li a la mare, a veure què t'explica. La bruixa la va escanyar. Mare! No s'acostin. Aparteu-vos d'aquesta vella bruixa. Aparteu-vos. Sobretot, no digueu jo ho vull. No ho digueu. Perquè si ho dieu us caurà a sobre. La seva maledicció us convertireu en bruixes o en bruixots. Tomàs! No es moguin d'allà dalt, ni el fill ni la petita. Coses de bruixeria passen als familiars. Però la filla no hi és. Passarà el fill o a la neta. Crida el Sebastià. Sebastià! Digues què? Ves,
Vés i explica-li! Vés i explica-li tot al Jaume! Som-hi, que els poders passar a la família més directa. Pugem, que els hem d'emportir. Jaume! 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 Què passa? Són els poders de la bruixa, Jaume! Els poders de la bruixa! Què Però passen què els dius? familiars, Jaume? Què passen els familiars? No hi podeu tornar, Jaume! No hi podeu tornar! Ja és morta. Durant una setmana no us apropeu ni entreu en aquella cambra. Amb els poders demoníacs no se sap mai què pot passar. Seu. Aneu pujant, no us atureu. Has vist passar el cavaller? Vosaltres? Mireu, aquí també hi ha ferradures. Quina Estan por. marcades amb sang. Nens! Què feu aquí? Aquestes taques de sang que hi ha aquí terra porten molt mala estrugança. Passeu. A veure què ens passarà aquest any quan arribi el cavaller misteriós. Jo, quan arriba juliol, ja tremolo. Què hi deu tenir a veure aquest maleït cavaller? I com ens en podrem desfer? Vindrà. Durant una estona estarem curats de tots els mals. Arribarem a casa i trobarem el maleït paper, la ferradura marcada de sang i... Calleu, calleu! He sentit el galop del seu cavall. Oh, vosaltres que esteu sants, fugiu, marxeu, marxeu! Sí, marxeu tots, vinga. No cal córrer. Ara hi arribem al final. Però al final es mereix calma. Jo sóc el Serafí de Colpotarranca. Generacions i generacions de serenos de tous. Ara sí que heu sentit el cavaller, sí. El cavaller s'apropa, però pel sentir-lo cal anar a poc. Podeu seguir-me.